Molt bé, moltes gràcies. Senyor Salarich, crec que és la primera vegada que parlem, no? I ho fem davant de molta gent, és curiós aquestes coses, no? Bé, ja tindrem ocasió. En tot cas, vostè s'estrena en aquest consistori, però jo el mandat passat sí que hi era, i llegint aquesta moció faré algunes referències del mandat passat, perquè entenc que en política, doncs, diguéssim, la continuïtat i l'honestedat, i de la mateixa manera que he sentit, doncs, que molts de vostès recollien el llegat d'algunes de les coses que sortien avui, no? I que crec que ho fan, doncs, amb tota, no?, amb tota la legitimitat, penso que també hem de parlar d'altres tipus de llegats i d'idoneïtats o no d'aquestes mocions, no? O de les propostes que fan. Per descomptat, és un tema que és global. Jo crec que no és només de l'àrea metropolitana de Barcelona. Malauradament, a més, l'àrea metropolitana de Barcelona fa molt més complexa la problemàtica, però és un tema global, m'atreviria a dir, de capitalisme global. És una qüestió de la majoria de la població té moltes dificultats per tenir accés a un dret bàsic per desenvolupar la vida. Per tant, tenim un problema davant de molt difícil solució. Estic amb vostè, i és evident també, doncs, que hi ha molts actors. Hi ha els legisladors, hi ha els agents municipals, hi ha les administracions, però evidentment, doncs, també hi ha els moviments socials i també les responsabilitats individuals, que això, doncs, sempre recordo que teníem, ens discutíem molt sovint amb això amb el grup predecessor del seu. Llegint aquesta moció, la primera impressió que vaig tenir jo, vaig pensar que era la típica maniobra política de buscar el titular, no? Junts per Sant Cugat presenta una moció perquè jo no puc oblidar la de propostes que hem fet en relació amb termes d'habitatge i la desídia i la deixadesa de funcions que hi ha hagut en aquest últim mandat. Li dic de la forma més educada però més contundent i rigorosa que puc, perquè és un tema que ens preocupa, ens ha preocupat moltíssim, perquè és un tema de primer ordre en aquesta ciutat i és un tema que no s'ha abordat amb la suficient universalitat ni rigor que comportava una responsabilitat pública. La següent reflexió que vaig fer al llegir aquesta moció, que m'ha vingut al cap, és que sent palès, doncs, que en aquests 32 anys de governs vostès havien dimitit d'aquesta responsabilitat de fer una ciutat per tothom, un cop a l'oposició han cregut que potser sí nosaltres, aquest govern que estem aquí, sí que durà a terme tot el que estigui en les seves mans per revertir la situació, i això, doncs podria ser, podria agafar-ho per la banda bona i pensar, doncs, que és una lògica, que vostès pensen que tota aquesta bateria de mesures aquest govern sí que se les creu i les tiren endavant. I això sí que li puc afirmar, perquè aquest govern, una de les principals raons de ser és la qüestió de l'habitatge, és la qüestió material. Almenys parlo pel meu grup municipal, estem en aquest govern, estem assumint aquestes responsabilitats per una extrema necessitat material en relació a l'habitatge en aquesta ciutat. Tot i que sabem que, evidentment, l'Ajuntament no té tota i l'última responsabilitat en aquesta qüestió, però en té molta. I durant 32 anys de govern s'ha deixat de banda i massa aquesta qüestió. Jo penso que és una moció desubicada, una moció que proposa una bateria de propostes que després de 32 anys de govern, dos mesos efectius de mandat, un ha sigut estiu, vostès ens fan una colla de propostes que nosaltres tenim a l'agenda, com deia el meu company Alfrà, que seran una prioritat absoluta, però que no estem en disposició ara de votar-los favorablement per descomptat, perquè entenem que és una marcada d'agenda massa diferenciada del que vostès han portat fent durant aquests 32 anys. Desubicada perquè hi ha acords que vostès van rebutjar en el mandat passat i perquè demanen traslladar a govern i vostès estan a govern. Jo els demanaria, facin-ho d'ofici, no? Ja que és el seu partit, doncs estalviem-nos aquest pas. Tenen, per descomptat, estan tot el seu dret de plantejar-ho, però vostès estan al govern de la Generalitat, per tant, tenen línia directa. Com deia, doncs avui els escoltava que reivindicava molta d'aquesta feina i per això els hi parlo del mandat passat, perquè com parlaven de la campanya electoral, jo en la seva campanya electoral vaig sentir una qüestió que em ressonava molt, no? Perquè parlaven dels drets d'autor del model de ciutat, no? És un concepte que a mi no m'agrada massa, perquè sembla que hi hagi com una propietat de la pròpia ciutat, però penso que si som capaços de parlar de drets d'autor d'un model de ciutat, hem de parlar també del model urbanístic, del model en el que s'ha perdut molt de sòl públic per vendre'l i, per tant, ara mateix estem en una situació d'extrema emergència en aquesta ciutat per construir habitatge públic, i això és una responsabilitat directa del seu partit. És un model que ha generat un model urbanístic que ha tendit a una densificació tan baixa que ha expulsat a moltíssima gent. Això, quan en parlàvem amb la senyora Conesa, ens deia que nosaltres volíem construir Badia del Vallès i que la gent, doncs, s'hi havia de marxar, perquè això no només ho va dir la senyora Sona Pellicer, la senyora Conesa ho va dir en seu plenària, si s'ha de marxar de Sant Cugat, es marxa
marxen de totes les ciutats. Vam tenir una tinenta d'alcalde d'habitatge que quan se li preguntava per aquesta qüestió concreta, pels fenòmens centrifugador que estaven vivint moltes classes populars en aquesta ciutat, deia, si s'ha de marxar amb el teu poder adquisitiu, si has d'anar a Rubí o has d'anar a Cerdanyola, doncs és el que hi ha. Quan nosaltres vam demanar la dimissió d'aquesta persona i les seves responsabilitats, se'ns va dir que no. No només va haver-hi deixades de funcions en relació a això, vam demanar obcecades vegades un observatori d'habitatge per tenir dades reals, efectives. Després, ara les hem trobat entrant a govern. Ara les hem trobat en alguns calaixos oblidats, alguns informes que valia la pena i que recomanaven que amb la tendència alcista que té Sant Cugat, efectivament s'havien de prendre mesures dràstiques. Hi ha hagut una deixadesa, hi ha hagut una mirada classista a la qüestió de l'habitatge durant aquests 4 anys. Per tant, nosaltres avui, tot i que moltes de les propostes estarem encantats de debatre i de parlar-ne i tenim molta energia per enfocar en relació amb això, no podem avalar la forma erràtica amb la que s'ha tractat la qüestió de l'habitatge durant tots aquests anys. La forma erràtica amb la que es parlaven de percentatges de part d'habitatge públic, que es deia un 5, es viatjava no sé on, tornava a la Mercè Conesa, deia un 10%. Després es veia que un 10% era impossible d'assumir en els anys. Ha sigut erràtic absolutament. És per tot això que nosaltres, ha explicat el Fra uns quants dels elements que nosaltres tenim sobre la taula i el factor transversal absolutament. Ja podem dir doncs, que reiniciarem la taula de l'habitatge en la qual, per descomptat, estan absolutament convidats a fer propostes en propositiu i amb el rigor que requereix i amb aquestes reflexions que li puc assegurar que en aquest ple i aquests grups i molts dels grups municipals que hi ha aquí hem tingut i amb molta profunditat un compromís absolut amb la qüestió de l'habitatge, amb tot el que estigui a les nostres mans i, en tot cas, doncs, esperonar-los a treballar en aquesta qüestió. Gràcies.